Doncs gràcies gràcies per ser aquí de fet no faré un recorregut gaire transversal perquè tenim 15 minuts ja sé que no t'agrada que diguem això però ara I ara, i en només en tens 14 i, <laughs> i 40 segons no. i... i només passaré dos exemples. Bé deixaré com ha fet la meva companya Chloe, que siguin les imatges que ens parlen a entrada. Basaré aquesta comunicació amb dos fragments el primer és uh, a religiosa portuguesa d'Eugène Green. Uh, en ell, Juli Leono Valdach, uh, és a Lisboa per interpretar uh, el paper d'una religiosa portuguesa en la versió cinematogràfica de l'ed portuguès de Gabriel de Guilleragues. El fragment que veureu correspon a la nit última abans d'acabar el rodatge quan se li apareix a Juli uh, el que ella identifica com l'encarnació de l'Àngel de Don Sebastiàu. El segon film que veurem és uh, Ostranyo caso de Angélica, una història que Oliveira va escriure ja fa mig segle. Uh, a partir d'una experiència personal, quan en fotografia uh, el, el rostre de co la cosina morta de la seva dona, uh, va percebre l'aparició d'una doble imatge en l'enquadrament de la càmera que li suggeria uh, l'escapament de l'esperit que abandona un cos mort. Veurem dos fragments d'aquest film. El primer correspon a la primera aparició d'Angèlica durant el somni d'Isaac i el segon en un moment de vigília en què Isaac mira les fotografies que té revelades i percep de nou la seva aparició. Boa noite. Boa noite. Está sozinha? Mais ou menos. Quer dançar? Não. Então vamos beber um copo. Em uma outra vida seria um prazer. Deve viver-se aqui e agora. Mas aqui e agora eu devia estar noutro sítio. Então nunca mais nos voltaremos a ver. Tenho a certeza que sim. Você é a reencarnação do Rei Dom Sebastião. Muito me admiraria. O Rei Dom Sebastião não gostava de mulheres. Eu adoro-as. Teve 400 anos para mudar. Os gostos evoluem. Mas e então? Se sou o rei Dom Sebastião. A próxima vez que nos virmos será um sinal. Mas estamos aqui, a poucos centímetros um do outro. É preciso ser paciente. Não podemos ir mais depressa do que o nosso destino. feia el segon tros Bé, la qüestió que ens plantegem aquí gira al voltant d'una mirada a l'absent. Uh, concretament farem èmfasi al vincle que aquesta mirada guarda amb la transcendència. Transcendència evident des del gest de l'actor, des d'una òptica, diguem, antropològica, en dos personatges que obeeixen a, a un arquetip silenciós que roman a l'espera d'una aparició i que funda el seu moviment en base a una pregària. La pregària que, de Juli que troba en la religiosa que, que visita cada nit al convent i que en Isaac que trobem en l'adhesió, sobretot al saudosisme, que Oliveira ens fa explícit al principi del film quan ens demana que mirem el llibre de Teixeira de Pasquares però transcendència també en la imatge, que el cinema ve marcada sobretot a partir de la definició ontològica de Bazin, les idees del qual serien continuades per Amédée Aifre o Henri Agel, en una preocupació per parlar d'un cinema que no mostra l'absent i que tanmateix vol fer-lo sentir. Passió de Jean d'Arc o Jornal d'en Campany. Campany, són films monument d'aquesta cerca, i Rossellini, que obria la, la via més influent en l'abandonament del cos de l'actor a un temps present. L'expressió òptima de la transcendència es trobaria en la mirada en el real. Però què passa quan la imatge absent es fa present? És a dir, si entenem la imatge com eh, capaç de fer visible l'invisible i, per tant, aliena a un visible de la realitat, com concebem una transcendència que hauria estat definida des de la invisibilitat? Com el miracle pot aleshores donar-se en una matèria filmada que ja no defensa ser vista com una finestra oberta al món? Podem, des d'una òptica que nega l'ambigüitat immanent del real, referir-nos a un cinema de la transcendència? En el primer cas, com veieu amb aquestes imatges, el que ens queda més l'atenció és el pas d'un pla contra pla convencional, podríem dir, a un pla contra pla regit per la mirada de càmera dels personatges. Aquesta mirada de càmera apareix en el moment en què Juli afirma tenir la certesa que tornarà a veure aquest noi. I l'enquadre es tanca encara més quan Juli afirma que el, el proper encontre serà un senyal. La mirada de càmera obeeix a la paraula i l'aparició de Don Sebastià eh, es deuria a una encarnació d'aquesta paraula. Però a quina paraula ens referim? a la paraula que la religiosa, de la religiosa que Juli troba al convent cada nit. Concretament, aquesta li diu a Juli que si vol, si vol trobar una resposta de Déu, abans ha d'haver donat a llum, a llum, és a dir, ha d'haver-se lliurat per completar la seva cerca, entregant, en certa manera, el seu cos al seu destí. Entenem d'aquesta manera la mirada càmera, Uh, en mirar càmera, Juli lli uh, lliuraria el seu cos, donaria llum, que possibilitaria l'aparició en el contraplà de Don Sebastià. En l'encreuament de les dues mirades, que s'abocarien a un nou espai, uh, es construiria d'aquesta manera l'altra vida en què Juli uh, deia que seria possible l'encontre el entre els dos cossos. El film d'Oliveira l'adhesió al saudosisme del personatge anuncia l'única creança que uh, l'única creança que l'acompanya, el desig de tornar a veure un esperit que naixia sota un efecte de la visió. Oliveira en recorda Berkeley, S és per Sipi, a C és percebre. Oliveira voldria fer de la percepció d'un esperit la realitat d'un film. La primera seqüència que hem vist, eh, uh, en què Angélica apareix durant el somni d'Isaac, ja palesa una enviua relació eh, amb el real. Veiem Isaac des del reflex d'un mirall, percebem el seu ser, per tant, des del mateix engany de la il·lusió amb què ell hauria percebut eh, Angèlica des de la càmera de fotos. Per què hauria d'esforçar-se el cinema a representar la realitat per sobre de la il·lusió? La pregunta ens porta, sens dubte, a Epstein, i en uns apunts publicats de tràfic el 2009, Oliveira parlava sobre la consciència fílmica i l'acte de filmar i deia «Ignorava com tractar el somni i vaig pensar amb càndida modèstia que somni i realitat tenien la mateixa expressió al cinema i que el contingut s'encarregaria de donar-li el sentit a les coses». Aquest contingut és angèlica des del punt de vista d'Isaac, però també la inversa. Tal com va dir Edgar Morant, si podem posseir una fotografia, aquesta també pot posseir-nos a nosaltres. A l'habitació d'Isaac, la línia, la línia que ocupen les fotografies revelades materialitza la fràgil frontera que es disposa entre els dos mons. La mirada del, foto, del, del protagonista transita per aquesta línia que Oliveira ens mostra des d'un travelling moral per excel·lència. Els vius i els morts circulen en un, en un mateix espai. El rostre mort d'Angèlica romana a la vora dels camperols fotografiats vius que treballa en la terra. I al mateix temps la mort eh, és més suggerida des de les fotografies de, dels camperols que en el rostre d'Angèlica. Les dues representacions són alhora víctimes de la mateixa naturalesa. Mentre Angèlica apareix, el camperol està eh, condemnat a desaparèixer. Oliveira recorda la naturalesa de la imatge, una presència viscuda i una absència real, una presència absència. I alhora en recorda el treball que tota mirada ha de dedicar a una imatge, capturar l'instant decisiu que persegueix el gest fotogràfic i que es manifesta en el somriure d'Angèlica és possible només amb un treball directe amb la matèria, com el treball dels camperols que encara no s'han reconciliat amb les màquines. Els dos casos farien evident una analogia entre la imatge del cinematògraf i el moviment espiritual del protagonista en l'escolta d'una matèria invisible. La, la sonoritat de la paraula en Green, o l'atenció al temps en Oliveira. La transcendència es produiria en aquest gest en primera instància. Però el fantasma, la figura que porta la càrrega de l'invisible, es presenta buida de patos en la seva reiterada aparició als ulls de l'espectador. No hi ha altre al qual dirigir-se. Aquesta idea entroncaria amb la conclusió a la qual arribava Àngel Quintana a Fàbules de lo Visible sobre la pèrdua de la dada fenomènica. Concretament deia Quintana que l'aliança amb el fantasma manifesta d'una banda la influència que un cinema ha fet als marges de la indústria rebria de la imatge digital i d'altra banda un interès per transpassar els límits de la representació. Green i Oliveira demanen que trobem la transcendència en la imatge mateixa, en el visible, però en un visible que només l'espectador pot veure, perquè només l'espectador veurà en la projecció del film l'unió de les mirades entre els dos personatges que miren a càmera durant el rodatge en el film en la realitat portuguesa. De la mateixa manera, Oliveira ens diu que només l'espectador veu els dos mons d'Isaac com una única realitat. Els dos casos apelen a l'espectador perquè conegui l'engany de l'artifici que desconeixen els personatges que circulen per la pantalla. A la comunicació escrita parlaré de dos, dos films més, però que aquí no tinc temps. Uh, un és La France de Serge Bozon i l'altre Ponet de Jacques Doyon. La mare morta de Bonnet apareix des de la pregària de la filla, però si apareix és perquè participa del joc de la filla. De la mateixa manera, al film de Bozon, François apareix des de l'horitzó cridat per una cançó que diu si el necessités, vindria cap a mi. Boson ens parla de la necessitat de la mentida. La cançó que seguim a la France explica que sota una disfressa hi ha una dona i tanmateix aquells que la canten no ho saben. Al film de Duallon, la mare es presenta a Ponet per, dedicar, per recordar-li que jugar és viure amb la veritat. No tinc conclusions al respecte, eh, però plantejo així en forma de pregunta, diríem que eh, traspassar els límits de la representació no es deu amb l'aliança amb l'invisible, sinó en una posada en relació, en circulació del gest. El gest és vist com una, com, no com una unitat autònoma eh, del film, sinó, com, com diria Brenés, eh, com una arquitectura, Anem d'un gest codificat del personatge a un gest del cineasta i el, seu i el seu vincle amb la matèria, sigui visible o invisible, i ara un gest també de l'espectador que mira amb dubte o sent conscient d'allò que veu, allò que havia estat cregut en uns orígens, eh, en uns orígens, quan... Schelling, d'alguna manera, parlava d'això, quan... Eh, des de la poiesis, diguéssim, des del fe de l'artista, com l'espai que havia d'unir a esperit i naturalesa, sent una unió total indiferenciada.